Doncs aquesta és la desena fira d'UPF Solidària. És com la festa major d'UPF Solidària i és important perquè es poden veure les 30 entitats amb les que col·laborem habitualment a la Pompeu. Els estudiants la poden conèixer i és una manera de continuar fent xarxa. Compartim-la té l'objectiu d'apropar el català a instituts públics de la ciutat de Barcelona, aquells o aquelles que no gaudeixen d'un medi en català. Des del Compartim-la estem molt agraïts tant a la formació com a la gestió del voluntariat i també de tenir el campus en un dia com avui, que fa tant de goig poder exposar totes les iniciatives solidàries tant del Compartim-la com d'altres entitats, perquè és una forma d'apropar l'alumnat a causes solidàries. Som una ONG molt petitona que bàsicament el que fem és donar assistència a les dones i infants a l'Afganistan. A la universitat és on trobem moltíssimes persones amb molt esperit crític, amb ganes de canviar el món, de transformar, no? I creiem que és important fer sensibilització en un lloc com aquest que té molt potencial, doncs, per transformar el món. Oikocredit és una cooperativa de finances ètiques que financem projectes amb impacte ambiental i social positiu a països del sud global. També oferim projectes d'aprenentatge servei i assessorament en TFGs i TFMs. Per tant, doncs, és una simbiosi absoluta, no?, amb l'entorn universitari. Som Espai d'Inclusió i Formació Casc Antic. Nosaltres som una entitat que treballa amb població migrada i el que pretenem amb ells és fer-los una acollida sociolingüística al territori. El que pretenem amb aquestes formacions és fer una orientació laboral i que tinguin eines per accedir al mercat laboral. UPF Solidària fa 15 anys que existeix. De fet, un dels pilars són uns ajuts que donem tant a PAS com a PDI com a estudiants que tenen projectes per desenvolupar de manera internacional. Al llarg d'aquests 15 anys s'han donat 173 projectes, gairebé 700.000 euros i són amb aportacions de la comunitat universitària. Nosaltres com a entitat pública tenim un deute de retornar a la societat tot el que rebem de caràcter públic. I de fet aquest any estem impulsant la iniciativa d'aprenentatge servei, que el que intenta és lligar docència amb fer un servei social a una entitat sense ànim de lucre. Aquesta fira no la coneixia, la veritat és que quan he arribat ara fa unes hores a la universitat m'he trobat molts estands i tot, i ara al sortir de classe hem decidit informar-nos una mica i anar als estands a veure què és. Me voy a apuntar a un taller con gente de la tercera edad. Porque me han convencido bastante. Trobo molt bé que la universitat inclueixi aquesta mena d'activitats perquè al final forma part no només del creixement acadèmic sinó el creixement personal venir a la universitat i trobo que és molt adient.